l'Institut de Santa Coloma de Farners acull una nova edició del Velobici, un projecte d'intercanvi dels estudiants de tercer d'ESO. L'Escola d'Hostaleria i Turisme de Girona reclama una formació per a determinades feines del sector, criticant l'intrusisme laboral que es pateix. Carles Mascors serà el proper pandonista de la Setmana Santa d'enguany a Girona. El Club Riells i Viabrea ha organitzat un any més la Marxa del Llop, que ha comptat enguany amb la participació de 300 persones. Coneixem en Marc Julià, atleta de proves combinades del GEC de 47 anys. A la secció Fem Cultura coneixem el grup de teatre del Casal de la Gent Gran de Lloret. A l'Espai Salut, la Sílvia Wang, d'entrenament en femení, ens ensenya uns exercicis per treballar al core. Comentem les estrenes que trobarem a la gran pantalla i acomiadarem el programa amb el temps presentat per Rafael Balaguer. Ens explicarà el temps d'aquesta setmana i de la setmana vinent. Aquesta setmana, l'Institut de Santa Coloma de Farners acull estudiants del Centre Josep Maria Cuadrado de Ciutadella a Menorca en una nova edició del projecte Velobici. Es tracta d'un projecte d'intercanvi dels estudiants de tercer d'ESO en què durant una setmana els alumnes menorquins es queden a casa de famílies gironines i durant el dia fan rutes en bicicleta per ensenyar-los la comarca. Aquest dilluns s'ha fet la primera de les 5 rutes que es realitzaran durant aquesta setmana. Es tracta d'un projecte transversal que combina l'esport amb altres matèries. El Velobici és un intercanvi escolar a nivell de tercer d'ESO, que els nanos tenen 15 anys, i es tracta d'això, un intercanvi en llengua catalana, un intercanvi que té la bicicleta de muntanya com a fil conductor per introduir tot allò que sigui d'interès. Preparem 5 rutes en 5 jornades escolars i amb aquestes rutes, que tenen una durada de 30, 40, 50 quilòmetres, introduïm tots aquells aspectes que creiem interessants, aspectes geogràfics, aspectes humans, aspectes històrics, naturals, mediambientals, tècnics, tot allò que crec que... O aprofitem els recorreguts per introduir, jo què sé, si anem a voltar el volcà de la Crosa, doncs parlem del volcà de la Crosa, si anem voltem per les Guilleries, doncs parlem dels suros, de la pela del suro, introduint tot allò que ens és d'interès, perquè aquests nanos aprenguin més coses que no siguin només anar en bicicleta i esforçar-se per la bicicleta, sinó que hi ha moltes altres coses que intervenen. És un projecte transversal. Restaurant Can Gallard ha patrocinat aquesta entrevista. El projecte inclou diferents fases: una preparació prèvia amb rutes d'entrenament, tallers de seguretat viària i primers auxilis, 2 estades d'intercanvi, una aquí i l'altra a Menorca, i reflexió final amb cròniques, fotografies i experiències compartides a la web de cada centre. Aquest dilluns s'ha realitzat la recepció oficial dels alumnes en un acte on han participat la directora de l'Institut, Montse Varas, el regidor d'Educació de l'Ajuntament de Santa Coloma, Joan Casalprim, l'alcalde de Santa Coloma de Farners, Pep Prat, i l'alcalde de Vilobí d'Onyar, Lluís Salvi. L'Institut de Santa Coloma sempre, des de que la mainada de Vilobí ha de venir a acabar els estudis aquí a Santa Coloma, sempre hi ha hagut aquest Velobici, sempre fa 14 anys, perquè jo he viscut amb la mateixa família meva i és una setmana molt plena d'una convivència molt maca i que la recomano perquè ells ho viuen i tu hi has de viure al darrere i fan esport, conviuen junts, s'ajuden, creen amistat per molts anys. Vull dir, després jo tinc una noia que té 26 anys i encara es fa amb la gent que es varen venir a Menorca fa 11 anys. I escolta, no et puc dir més bé que aquesta convivència que fan i que plena d'una experiència molt bona.
L'acte també ha comptat amb les paraules de diversos alumnes que han volgut explicar la seva experiència amb el projecte. Enguany, Velobici compleix 14 edicions des del primer intercanvi entre els dos centres de secundària. Són 14 anys ja d'edició i de compartir experiències. Jo crec que això és un record inesborrable a la memòria d'aquest jovent, i això crea uns vincles que duraran ja tota la vida. O sigui, és una experiència que queda marcada i a banda de que és un agermanament directe entre dues poblacions que portem ja molts anys compartint, i crec que això ho hauríem d'aprofitar, hauríem de fer un pas més, i des d'aquí es llença la proposta potser de germanar-nos, ho provarem a nivell institucional, a veure si compartim aquesta inquietud, i ho proposarem, perquè crec que s'ha demostrat que els nois mantenen aquesta relació i aquest vincle participant a les festes, o Sant Joan, o la Festa Major, i aquests intercanvis amb jovent que fa que aquest record perduri molts anys. I, per tant, per nosaltres també és un orgull de donar l'oportunitat de conèixer els nostres costums, el nostre entorn natural, fantàstic, evidentment el de Menorca també espectacular, i clar, els nostres nois, al viure aquesta experiència, de veritat que fa enveja, Velobici és un projecte que implica a tota la comunitat educativa i a les famílies perquè sigui una experiència enriquidora i inoblidable per tothom que hi participa. Al mes de maig, els estudiants de Santa Coloma aniran a Menorca, on faran el mateix i recorreran sobre rodes l'illa Balear. El director de l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Girona, Jordi Garcia, critica l'intrusisme laboral que hi ha entre els cambrers i el personal de sala, assegurant que molta gent ho considera com una feina pont i això penalitza la qualitat del servei. És molt fàcil tenir l'hostaleria com una feina pont. Mentre estàs estudiant, la manera més fàcil és anar a fer unes hores i poder portar un cafè o fer un menjar ràpid sobre això, que està estandarditzat. Amb motiu del 60è aniversari de l'escola, el director va afirmar que un dels reptes que té la professió és la dignificació. Per això va apuntar que caldria exigir formació per determinades feines a l'hostaleria, tal com passa en altres àmbits, com ara l'educació en el lleure. Però el que no pot ser és que tinguem alumnes aquí que estiguin 2 anys treballant i després vagin al sector i el sector es trobin treballant amb algú que hi acabarà passant 2 mesos amb rotacions altíssimes, que acaba cremant aquesta relació i que ens acaba portant a sous més baixos, a gent menys qualificada, per tant, amb menys qualitat dintre del sector. Per tant, des de l'Escola d'Hostaleria es va assenyalar que podrien haver tenir un centre d'estudis superiors. Si bé és cert que la Universitat de Girona compta amb un grau en turisme, Jordi Garcia va apuntar en una línia diferent i dibuixar la possibilitat de crear un centre similar al que hi ha al País Basc, on ofereixen un grau en gastronomia, diversos màsters i molts més títols. Com remarca la tradició, l'entrega del penó se celebrarà el dimecres anterior a la processó del Sant Enterrament, que enguany es durà a terme el proper 1 d'abril. De fet, com que Mascort viu al barri de Palau i per evitar fer un recorregut tan llarg, el penó s'entregarà a casa de la seva germana en un pis que fa cantonada i està situat entre el carrer de Santa Clara i el carrer Nou. Pel que fa a l'entrega, els manaies obriran la jornada a les 8 del vespre a l'església de Sant Lluc i travessaran el barri vell, la plaça del Vi i el Pont de Pedra, fins a arribar a la casa on entregaran el penó. Mascort penjarà un lloc visible de la residència al penó i el guardarà curosament fins que la confraria el passi a buscar el divendres sant, que enguany se celebrarà el 3 d'abril. En aquella data, els manaies sortiran a les 6 de la tarda i després formaran part de la processó que s'iniciarà a les 9 del vespre a la plaça de la Catedral. D'altra banda, en l'acte que ha tingut lloc aquest passat divendres a l'església de Sant Lluc, també s'han presentat el cartell dels manaies d'aquesta Setmana Santa, que, com en els darrers anys, s'ha col·laborat amb l'Institut Santiago Sobrequés, l'únic centre que proporciona el batxillerat artístic a les comarques gironines. En aquest any, la confraria ha seleccionat com a projecte guanyador el que ha estat dissenyat per l'estudiant Lucía Gerard. Finalment, també s'han revelat el segon i tercer lloc d'aquest concurs que, igual que el primer, corresponen a un val regal per bescanviar a la llibreria Bacus. En aquest cas, el segon premi ha estat per Mariona Filomena i el tercer per Martina Manzano.
Aquest darrer cap de setmana, Riells i Viabrea ha acollit la 21a edició de la Marxa del Llop, una marxa popular organitzada pel Club Riells i Viabrea. Es tracta d'una entitat local nascuda al 1991 i que compta aproximadament amb mig centenar de col·laboradors. Enguany s'han mantingut les dues modalitats, una marxa popular de 15 quilòmetres i gairebé 300 metres de desnivell i amb un recorregut apte per tothom, sense gaires dificultats i amb un quilometratge que permet fer-la caminant. També s'ha celebrat una cursa cronometrada de 24 quilòmetres i 700 metres de desnivell amb un recorregut més exigent. La sortida llarga s'ha iniciat a les 8:20 del matí i la sortida curta a 8:45. En aquesta edició, marcada pel mal temps, han participat unes 300 persones. Hem tingut canvis de recorregut perquè les rieres baixaven amb un gran cabal, perquè aquí va ser una de les zones, com ja ho vau poder veure en el temps, que va ploure bastant, i això hi ha hagut alguns canvis, en vez de 14 han sigut 15, depèn d'aquí per el que han dit els corredors que han anat arribant. Hi ha hagut quasi unes 300 persones, 310 persones, i la qualifiquem com a bona, molt bona, llevat d'això, però que als corredors ja els encanta, perquè el fang són com senglars, si podríem dir, que agrada matar-se. Sí, però molt bé, estem molt contents i sobretot volem donar gràcies a tots els que han vingut a participar, a l'Ajuntament, a tothom que ha fet possible l'edició d'enguany. Tenim podi, però no és un podi competitiu, sinó és de mèrit. Nosaltres, de manera que no és professional, registrem a través d'un cronòmetre que hem posat aquí sota l'arc, i els 3 primers de cada categoria, homes, dones de curta i llarga, doncs els hi fem una petita medalla en símbol de reconeixement d'haver acabat aquesta edició amb la seva posició i el temps que han fet. El primer de la llarga ha arribat amb 2 hores, espectacular, sí. El preu d'ambdues activitats ha estat de 13 euros, dels quals 3 van destinats a la Marató de TV3. Han col·laborat en l'organització de la marxa l'Ajuntament de Riells, l'ADF Els Emprius i el Consell Esportiu La Selva. L'edat no és cap impediment, sinó que li preguntin a Marc Julià, atleta del GEC de proves combinades de 47 anys, amb més de 18 anys de vinculació amb l'entitat grupista en diferents etapes. Jo faig proves combinades, que és que en un mateix dia a l'atletisme hi ha temporada d'hivern, pista coberta, que competim dins del pavelló que vas veure, com Antequera, i a l'aire lliure, que competim en una pista com la que té el GEC. Després, a pista coberta, les proves combinades són 5, 60 metres tanques, salt de llargada, llançament de pes, salt d'alçada i 1.000 metres. I això és el que jo he entrenat tota la vida. O sigui, jo vinc de fer proves combinades, el que passa és que soc com molt ràpid i soc molt bon saltant a llargada, però el que a mi m'agrada fer és tot. Una passió, la de l'atletisme, que ja li ve des dels seus inicis. L'atletisme em ve de molt petit. Jo vaig començar el futbol, no vaig anar a provar futbol, vaig veure que no era el meu, però m'agradava córrer. I a Anglès, al poble d'Anglès, hi havia una petita escoleta d'atletisme i jo estic allà. Estic allà fins als 18 anys, fins que tinc cotxe. I poso en valor això perquè entrenant en una pista de col·le ja anàvem al Campionat d'Espanya. Amb una pista de col·le que no teníem ni colzeta d'alçada ni colzeta de perxa, vull dir que era molt complicat. Després, amb 18 anys, quan tinc cotxe, vinc al GEC a entrenar, que el GEC era com la gran institució de l'atletisme gironí. I a partir d'aquí surto a estudiar fora, a Madrid uns anys i a Lleida els altres, i allà continuo amb l'atletisme 100%, però em desvinculo del GEC perquè en aquell moment jo estic per anar a lligues com nacionals i el GEC està a Lliga Catalana i jo en aquell moment, com podia guanyar uns diners, que el GEC no em podia oferir per la política que té i superbé, i vaig a córrer amb altres clubs. Una afició que sempre s'ha pogut compaginar amb la seva professió, com és la de bomber. Clar, la feina de bomber ens dona molt temps lliure. Nosaltres treballem una guàrdia i tenim 3 dies de festa. Després, els dies de guàrdia no entreno, o no em plantejo com un entrenament. Em plantejo que si puc fer alguna cosa al parc, després a la feina, si puc faig alguna cosa i si no, faig el que pugui. Però també és el dia de descans, que també em va molt bé per recuperar i tal. I després els altres 3 dies fora de la feina
Pues, clar, que tinc els matins lliures, perquè a les tardes m'agrada estar amb el Club Olímpic Farners o amb el meu fill, doncs els matins, clar, aquí amb aquest sol, aquesta instal·lació, tinc els 3 dies per entrenar i poder-ho disfrutar. I és que l'atleta ha fet història en el darrer campionat estatal màster en pista coberta disputat a Antequera. Una actuació extraordinària on va establir un nou rècord del món indoor M45 de salt de llargada amb una marca de 7,02 metres i emportant-se la medalla d'or. Un salt aconseguit en el 5è intent del concurs, superant l'anterior rècord mundial indoor de la categoria. D'aquesta manera, el gironí té un consell per a tots aquells que treballen durant el dia a dia per als 47 anys arribar a estar en el seu estat de forma. No t'oblidis d'anar al gimnàs. Sé que hi ha gent que li fa mandra, sobretot la gent d'esports de resistència, però és que si no tenim una base muscular, les articulacions acaben catxant. Després, ja sé que queda molt així, però penso que és la base. Així doncs, amb tot això, Julià s'ha consolidat com un dels referents de l'atletisme màster del GEC i del panorama estatal, demostrant que mai és tard per fer història, perquè l'edat és tan sols un número. Avui hem vingut a gravar un grup de teatre que no falla mai a la programació estable del Teatre de Lloret. No són joves, però tenen un esperit molt jove i ara mateix estan a punt de començar l'assaig general. Anem a xafardejar una mica. Vinga, Manel, primera vegada que dirigeixes el grup de teatre jubil. Jo havia fet a Barcelona un parell de vegades, perquè jo soc de Barcelona, però vam vindre aquí a viure aquí. Llavors, la Montse, quan va estar una miqueta així fotuda, la pobra, llavors em va dir que a veure si podia tirar endavant el grup. I llavors, clar, em vaig implicar molt i li vaig dir, doncs vinga, tiro endavant. I de moment sembla que funciona. I com ha sigut els assajos? Perquè m'imagino que no tot ha sigut flors i violes. No, perquè, a veure, també s'ha de tindre en compte que, a veure, jo tinc 71, però és que ells ja són més grans que jo. Per ells jo sóc el nen. Llavors, a veure, costa molt perquè, clar, no pots donar papers llargs i perquè, clar, quan la persona és gran li costa més. Però de totes maneres, han agafat el ritme, saben on tenen que posar-se a les posicions i tal, però de moment bé. Quanta gent hi haurà a l'escenari? Quanta gent sortirà en aquesta obra de teatre? En aquesta obra, pràcticament, de sortir en surten quasi 30. Entre figurants, els actors, sí, unes 30 persones, més o menys. I parlaves de l'edat dels participants. M'imagino que fer una cosa com fer teatre és molt important, a nivell cognitiu també. Sí. Podeu seguir veient el programa de Fem Cultura a la pàgina web de Fitel Televisión. Espai Salut. Hola, soc Sílvia Guant, d'aquí d'Entrenament en Femení. Avui el que farem serà entrenar el core. Anem a treballar el tronc com una sola única unitat, per davant, els laterals i la part posterior. Treballarem les abdominals o la faixa abdominal i l'esquena perquè ens ajudin a protegir. L'objectiu del treball abdominal o de core, en aquest cas, és protegir. Per tant, simplement escolta el cos i utilitza les opcions que més et vinguin. Doncs no serà només un únic exercici, sinó en diferents moviments i on anirem canviant el cos, l'anirem rodant per treballar tots els costats, d'acord? Començarem treballant o sentint més la part anterior. Braços a terra, tota l'esquena descansa al terra, les cames en angle recte. L'opció, si vols o necessites, és començar amb les puntes a terra, d'acord? Però si estàs bé i estàs forta, prova aquí. I farem unes puntes que toquin al terra. Has de controlar o has de sentir que quan baixa la cama l'esquena no s'arqueja, però tampoc bloqueges la zona abdominal. Deixa la pelvis, la cadira, el maluc neutre i busca la punteta al terra.
D'aquesta manera, el teu treball abdominal no només el focalitzes a la part anterior, sinó sents el teu cos per tots els teus costats, que d'això es tracta. Estrenes. Què tal, com esteu? Aquesta és la pel·lícula de la setmana, l'última de Pedro Almodóvar, que avui us volem recomanar, però abans dues més. Per començar, per tots els públics, Tafiti i els seus amics. Arriba doblada al català. De què va? Doncs són els suricans i un amiguet que els hi ha sortit, un porquet. Però poden ser amics, aquests personatges tan simpàtics? Doncs és una pel·lícula per tots els públics, ve d'Alemanya i arriba doblada al català. Salvant la flor blava. Me'n vaig a buscar-la. Hola! Podríem fer un duet, el Pelut i el... Tafiti. Hola! Canviant de pel·lícula, anem a França. Aquesta noia té un somni, obrir un restaurant. Però quan està a punt d'arribar el moment, un cop dur l'afecta i ha de tornar enrere a la seva vida. Ha d'escollir, elegir mi vida. Què ha passat? Doncs el pare ha tingut un problema i haurà d'escollir el seu somni o la família. I acabarem amb l'última pel·lícula de Pedro Almodóvar, Amarga Navidad. La protagonista, una jove empresària, de sobte perd a la mare. El seu refugi serà un viatge a Lanzarote i refugiar-se amb la feina. És l'última història del gran director Pedro Almodóvar. ¿Le has contado a Mónica algo con lo que pueda amenazarme? ¿Yo? No. ¿Tú tienes algo que ocultar? Le dejarás, tarde o temprano. Más bien tarde. Pero todavía necesitas seguir tragando mierda hasta que ya no puedas más. ¿Son tumbas? No. Se llaman socos. Son maravillosos. Perdona, es que en el pueblo vivo con una salvaje. Tengo que explicarte a estas alturas que solo puedo escribir desde la libertad más absoluta. Caiga quien caiga. Tengo 20 años de tu vida aquí y tengo suficiente dinero para que te partan las piernas. No te reconozco, Mónica. Ya sé que no me conoces. Pero yo a ti sí. Si hay un final, no parece que vaya a ser feliz. Olvidas que es una ficción y que soy yo la que elige el final. ¿Quién te crees que eres para salvar a nadie? La ficción no tiene ese poder. Aquesta setmana ens ha tocat viure una autèntica muntanya russa de temperatures, sobretot les mínimes, que encara han estat ben fredes a tocar ja de la primavera, que arriba precisament aquest divendres a les 15:46. Dèiem que les temperatures han oscil·lat molt aquests dies i han tingut màximes que han estat entre els 12 i els 20 graus, molt suaus al migdia i quan hem tingut domini del sol. Però, en canvi, les mínimes sí que han estat fredes. Han tingut valors molt distants i hem passat dels 8 graus als 3 graus negatius en pocs dies. També hem tingut algunes pluges que han deixat uns 35 litres per metre quadrat i fortes ventades el diumenge, dia 15, en cops de més de 80 km per hora, que van provocar alguns desperfectes i caigudes d'arbres arreu i també un temporal de mar a la costa. I per què aquesta setmana tindrem un nou canvi de temps? Doncs ens aniran acostant un parell de fronts no massa actius que ens deixaran el cel força tapat bona part del cap de setmana, deixant-nos un panorama molt variable. Malgrat aquests núvols que vindran procedents del sud, la pluja no acabaria d'arribar-nos amb força de moment. Així que el cap de setmana serà ennuvolat, però sense precipitacions importants, excepte potser diumenge a partir de mig matí.
Dissabte començaran força clarianes, però de seguida aniran creixent els núvols i cap al vespre el cel estaria més tapat. Les temperatures seran més baixes que dies enrere, les màximes estaran al voltant dels 16 graus i les mínimes cap als 3-4 graus. I el diumenge serà una jornada similar, però amb temperatures mínimes una mica més altes, arribaran als 5-6 graus. Tindrem més núvols i potser s'escapi ja alguna pluja durant el matí i la tarda. Una pluja no serà massa intensa, arribaria potser als 10-12 litres per metre quadrat. La mar no estarà tan alterada com dies enrere i podrem tenir onades de fins a 1,25 metres, això sí, només en alguns moments. La temperatura de l'aigua estarà al voltant dels 14 graus. El vent serà bàsicament de sud, també de sud-est, amb intensitat moderada, sense arribar a superar els 20-25 km per hora. I per la setmana vinent, la primera de la primavera, tindrem una meteo més estable que dies enrere, amb bàsicament domini del sol, amb alguns intervals de núvols, pluges febles el dilluns, i les temperatures que aniran pujant i estaran entre els 15 i els 17 graus les màximes i entre els 6 i els 8 graus les mínimes. I avui us direm adeu amb aquesta preciosa imatge de Quim Arredondo, amb aquest camp de colza, el Montseny encara nevat i el castell de Montsoriu a la dreta. Recordeu que ens podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@lasevatv.cat o també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un bon cap de setmana i una bona entrada de primavera astronòmica. Salut! Hi ha racons del nostre país que semblen inaccessibles, però on altres veuen problemes, nosaltres hi veiem el camí cap a casa teva. A Petrocat Girona tenim la flota adaptada per arribar allà on el gran camió no passa, sigui el carrer més estret o el racó més amagat. No passis fred. Distribució de gasoil a domicili. Ràpida, eficient i per a tothom. Petrocat Girona. Sortim cada dia a dur-te l'energia a la porta de casa teva.